El cas Arial, que investiga presumptes suborns i el pla eòlic de la Comunitat Valenciana i que té el seu punt de mira les famílies de l'expresident de les Corts Valencianes, Juan Cotino, i de l'expresident de la mateixa comunitat, Eduardo Zaplana, té una ramificació a Menorca. La policia investiga un compte de banc del gendre de Zaplana on es van ingressar 2,2 milions d'euros de Suïssa. Els diners d'aquest compte, la titularitat de la qual després es va estendre també a la filla de Zaplana, haurien servit en part per a comprar una finca a Maó. La compra es va fer un mes després que el matrimoni hagués modificat davant notari el seu règim matrimonial a béns de guanys. La finca en qüestió, es Espaumar Vell, es troba a la zona de Sant Grilà. Té 83 hectàrees i es va comprar per 1.250.000 euros. La majoria d'aquest import es va abonar a través del compte en doblers provinents de Suïssa i la resta, 125.000 euros, s'haurien pagat a través d'un compte alemany. La finca té cases, estables, buers i un expedient urbanístic obert pel Consell. El Consorci per a la Protecció de la Legalitat Urbanística en Sòl Rústic de Menorca ha obert un expedient en aquesta finca, ja que s'hi ha construït un nou edifici de nova planta sense tenir llicència municipal. Aquest edifici de nova planta fa 130 metres quadrats i s'ha aixecat de manera annexa a l'antic edifici agrícola que hi havia a la finca. La filla de l'exministre de Treball i el seu marit també tenen dues propietats més a Maó, aquest habitatge al port i un local al qual s'accedeix des de la finca.